intrépidos. Yeah.
Què passa? Què et penses? Si jo no sé fer això, què? Això està així fàcil. Hey, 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 aconseguit. Això amb una YouTube, doncs ja tenim per que vagi l'aigua. Pua, pedra... No hi ha ruta. Ets xulipirli. A mi m'agosta molt, s'està molt. Yes! Yes, we can! Bon dia. Aquests cabrons no m'han deixat dormir en tota la nit. Mireu-los, mireu-los. Mira el Robert com... Com dorm. Cabron. Bon dia. Yeah.